Aquí estem en un nou vídeo de Clash Royale. Avui, com veieu, tinc per obrir un silver, tinc 3 quests per col·leccionar i tinc un cofre de corones. Els vaig a obrir en aquest ordre. A veure si guanyo or per millorar el super sabós de lava cap al nivell 2. Començarem per la plata. 45 d'or. Una mosquetera. 7 batlils d'esquelets. Anem aquí. Anem a col·lectar el cofre gratis. 61 d'or, 2 gemes, 7 batlils d'esquelets, una bola de foc. Ara anem a col·lectar l'or. Ja tenim 270 més d'or. I ara la èpica. Un exèrcit d'esquelets. I ara toca obrir el cofre de corones. La 173, 2 gemes, 5 minions, 16 cavallers, 25 goblins amb llança, 6 mini-peques. Ara tinc 4.169 d'or i li he donat a unlockar el següent cofre de plata. Anem a millorar el sabós gastant-nos una mica de gemes. Només una mica. Així tindré més o menys les del meu pare. Sí! L'hem millorat! I hem posat 250 XP. Vinga! Sí! Ho hem aconseguit! Mira! I ara deixarem aquest vídeo ja. Ja hem jugat a Clash Royale. Bueno, no hi hem jugat, però hem obert cofres i hem millorat el sabós.